Actitud que adopta qui veu retardar-se molt el que li han promès. 12 lletres. Desesperació. Hola, benvingut una altra vegada a la vida, que és quelcom més que viure. És curiós observar com una paraula pot canviar el significat en unir-se a una altra. Tots coneixem l'expressió "el que espera, desespera". Quina és la diferència entre esperar i desesperar? El prefix dex prové del grec i significa que alguna cosa ha perdut el seu valor o es converteix en el contrari que pretenia ser. Li treu els seus atributs, la despulla del seu significat. Vegem un exemple. Prenem la paraula unió, que ens dona a entendre que un conjunt de matèries o persones estan lligades, associades, agrupades, reunides, vinculades, enllaçades. Si li afegim el des, transformem aquesta situació en la contrària i passem a estar desunides, per tant, deslligades, desagrupades, desvinculades, desenllaçades. El mateix podríem dir de la paraula travar i destravar, o despreciar, de treure preu o rebaixar, de col·locar en un nivell inferior. Quan li traiem l'aigua a un producte, el deshidratem. A l'apartar algú del seu lloc, ho desplacem. Si deixem un camí per prendre un altre, ens desviem. El prefix dex ens acompanya al llarg de tota la vida. Des de que som nens fins que el cos i la ment ens fa figa pels anys, ens trobem en situacions afectades pel des. En forces ocasions ens trobem amb experiències i circumstàncies difícils de superar. Qui no s'ha trobat en alguna d'elles? Fem plans amb els nostres amics per anar d'excursió o a un lloc meravellós i just aquest dia es posa a ploure, fent-nos suspendre l'activitat. En aquest moment ens sentim desil·lusionats. O quedem amb un company de treball de la nostra empresa per revisar un possible treball i poder realitzar un pressupost. I just el dia anterior caiem malalts i no podem acudir a la cita ni prenent algun remei mèdic que alleugi els nostres símptomes i ens sentim desactivats. O ens veiem atrapats a la carretera per algun accident en el qual no hem tingut res a veure, però sí rebem les conseqüències de l'acció d'un conductor imprudent. Arribem tard a la nostra cita i ens sentim desvalguts enmig de la carretera. L'empresa on prestem els nostres serveis cessa la seva activitat i acomiada els seus treballadors. Trobar-nos sense feina ens fa sentir desafortunats. En una altra ocasió, anem a mirar els resultats d'un examen i ens trobem que l'hem suspès perquè amb les nostres respostes hem estat desencertats. O potser ens trobem en què travessem una temporada en la qual se'ns espatlla el cotxe, ens han posat una multa per excés de velocitat, es posa malalt un familiar, un fort corrent d'aire ens trenca els vidres del menjador, perdem la cartera amb tota la documentació, els diners no ens arriben per acabar el mes, llavors diem que hem caigut en una desgràcia. Aquestes circumstàncies les podem experimentar nosaltres mateixos o podem veure com les viuen persones que tenim al nostre costat, a les que volem i amb les que convivim. Algunes vegades, la falta d'expectatives ens desespera, és a dir, ens treu l'esperança. Més d'una vegada hem dit, en alguna ocasió, allò de mentre hi ha vida, hi ha esperança. Quan no tenim esperança, se'ns acaba la vida. Ens desapareix el futur. Se'ns tallen les possibilitats de sortir-nos-en.
Sembla com que el món se'ns cau al damunt i la situació entra en un remolí capaç d'absorbir-nos i acabar amb la nostra existència. Si algunes d'aquestes situacions o ocasions es perllonga o s'intensifica, podem desequilibrar-nos i posar en perill seriós la nostra salut, produint alteracions considerables que al seu torn arribin a desembocar en quadres de malaltia física, mental, social o espiritual. El nostre cos està preparat per fer front a situacions d'emergència i posa en marxa mecanismes que ens ajuden a enfrontar aquestes situacions. Les tensions nervioses de curta durada arriben a enfortir el nostre sistema defensiu, però quan es prolonguen durant molt de temps, afecten el nostre cos, a la nostra ment i les nostres relacions amb els altres. Si et sents cansat, no pots dormir amb facilitat, t'enfades amb freqüència, estàs més nerviós del que és habitual, se t'obliden les coses més del comú, et trobes davant uns senyals d'alarma que el propi cos emet per avisar que alguna cosa no va bé. Si no fem cas als avisos que el cos ens envia, podem acabar tenint alteracions digestives com sequedat a la boca, gasos, diarrees, gastritis o fins i tot úlceres, o bé problemes cardiovasculars com palpitacions, dolors al pit, hipertensió o inclús un infart de cor. En el sistema hormonal també es poden produir canvis importants, com la regulació de la tiroide o el funcionament de les suprarrenals, que al seu torn estan relacionades amb l'adrenalina i la funció hepàtica. Quan això passa, ens cal una ajuda externa. Els professionals de la medicina, de la psicologia o de l'aconsellament ens poden resultar útils. També les persones amb les que vivim i ens relacionem poden fer-nos costat, donar-nos un cop de mà, un suport, que ens serà l'incentiu que ens dongui l'empenta per sortir d'aquest mal pas. Sigui com sigui, ens cal apartar el des de la nostra vida. Necessitem deixar la desesperança per recuperar l'esperança. Necessitem veure la llum al final del túnel, la sortida del laberint, tornar a trobar la visió del nostre futur. Però quan estem ficats en el pou de la desesperança, en el túnel de la desmotivació, en el laberint de la desil·lusió, les nostres forces físiques i morals es van gastant fins a esgotar-se i ja no som capaços de prendre la iniciativa de sortir, ni tan sols d'intentar buscar la sortida, ni tenim la disposició per buscar algú que ens doni un cop de mà, o potser no trobem qui estigui disposat a fer-ho. On trobar algú que estigui en condicions d'ajudar-nos a qualsevol hora, en qualsevol moment i en qualsevol situació en la que ens trobem. La Bíblia ens diu, en el Salm 145, que Déu està proper a tots els que el busquen sincerament. També ens indica que atén els que els respecten, els escolta i els salva. Mitjançant el profeta Isaïes, Déu ens diu: abans que ells cridin, jo els respondré. Abans que acabin de parlar, jo els escoltaré. L'autor del Salm 34 ens recorda que el Senyor és a prop per salvar els que tenen el cor fet miques i han perdut l'esperança. Per mitjà del profeta Jeremies, Déu ens adverteix: clama a mi i et respondré, i t'ensenyaré coses grans i dificultoses que tu no saps. Ho vulguem o no, ho busquem o no, sovint la vida se'ns complica amb embolics i situacions que no sempre són fàcils de solucionar. Solucionem un i sorgeix un altre. Tractem de planificar els nostres
pagaments, activitats, treballs, exàmens, però de continu se'ns compliquen les coses. L'he demanat a un bon amic, Eloi, que m'ajudi a fer aquesta il·lustració. Prenem el tren amb temps suficient per arribar puntuals i es produeix una avaria. Planifiquem una activitat i ens sorgeix alguna emergència que atendre. Preparem un treball i s'espatlla la màquina per fer-ho. Una vegada i una altra ens sorgeixen embolics a la vida. Intentem desembolicar-nos i sembla com si de nou ens tornéssim a enredar. La vida ens va enredant en circumstàncies que ens empresonen i necessitem d'una ajuda externa. Amic, et convido a que facis de Déu el company i amic de la teva vida. Déu va fer el món, el cel i tot el que en ells hi ha. Ell té la capacitat per ajudar-te a desembolicar-te tantes vegades com siguin necessàries. Perquè per a Déu no hi ha res impossible. Gràcies, Eloi. Recorda-ho. Ell pot solucionar els problemes de la teva vida. I si vols saber més envers el que acabes d'escoltar, pots fer-ho en quecurso.com. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@homemedia.es. Trobaràs el Déu que pot ajudar-te a desembolicar la teva vida. No oblidis que per a Déu tot és possible. Gràcies per haver estat aquí i fins al proper programa.